La Paeria de Balaguer ha iniciat les obres d'arranjament del camí de l'Horta d'Amunt. Es tracta d'unes obres molt reclamades des de fa temps pels veïns de la zona, tenint en compte que la via presenta un estat molt deficient, amb trams de la calçada totalment enfonsats, així com alguns clots i sots que impossibilitaven una circulació adequada per a qualsevol vehicle. El camí de l'Horta d'Amunt és una continuació de l'avinguda Comte Jaume d'Urgell i dona accés a diverses explotacions agràries i ramaderes, així com algunes cases que hi ha en aquesta zona. Un camí que té una longitud de 2.037 metres i una amplada mitja de 4 metres. Les actuacions previstes es realitzaran en 11 trams, que suposaran la major part de la seva extensió. Tot i que el cost inicial dels treballs era de 40.000 euros, el projecte acabarà costant uns 58.000 euros per l'encariment d'alguns materials, com per exemple el quitrà. El termini d'execució previst per a deixar les obres totalment enllestides s'estima en 5 dies. Ho ha explicat Gerard Torres, paer d'Urbanisme. I avui han iniciat aquestes obres que esperem que durin aproximadament una setmaneta, tenint en compte que tenim alguns dies de vacances entremig. En aquest cas és una obra que ascendeix a algo més de 57.000 euros, que actuarem en aquest cas en 11 trams, en 11 tramades de tota la longitud del camí, és a dir, que s'actua al 90%, 95% del propi camí. D'altra banda, aquests dies continuen les obres del carrer Barcelona amb l'inici de l'asfaltatge. També ho ha explicat Gerard Torres. Inclús aquesta setmana, si podem, iniciarem les obres, en aquest cas, de lo que és la senyalització horitzontal. El cap de la Guàrdia Urbana ja està al corrent de poder estar allí i que tot se faci acorde a lo que diu la normativa. I bàsicament el que ens faltarà seran alguna senyalització horitzontal, algo de mobiliari urbà i fer petits repassos d'última hora. Jo crec que ara mateix, amb uns 10 dies, hauríem de tenir el carrer acabat completament. El carrer Barcelona serà ara d'un sol sentit de circulació des de la plaça de la Sardana i fins a la Variant i es mantindran les dues línies d'aparcaments. Des de la Paeria estan molt satisfets per com quedarà tota la via, una de les artèries principals de la ciutat.